Bé, és per un tema, de poder tenir més temps per poder-me dedicar a fer d'alcalde i també la meva altra feina, que és la que jo dic que és la meva feina que tinc en aquests moments, que la gent no és excessivament conscient de que tinc una altra feina. El que sí que no voldria és que fos al revés, és a dir, que si fos, i això és legítim, perquè hi ha molts alcaldes que ho fan d'aquesta manera, però que si jo tingués el sou de l'Ajuntament i dediqués hores a una altra tasca, doncs no m'acabaria de sentir bé. Tot com n'ha de tocar i el calendari és el que és, per tant es complirà i en principi la licitació que està en marxa preveu un període d'obres de 14 mesos que si es compleix es començarà el curs 2016-2017 i tot està anant correctament. Jo el que estic cansat, i ho he dit fins i tot al ple, de la demagògia d'alguns partits, especialment d'Esquerra Republicana en aquest tema, que són els que segurament han fet menys i els que més critiquen. Si hi ha algú que hi aconsegui... Si aquest institut es fa, és així de clarament, és perquè jo sóc l'alcalde de Molins de Rei i jo m'ho he currat. Jo puc llegir, pot ser, si voleu, el titular, i és la veritat. I si algú vol que ho expliqui. No ens neguem un procés participatiu. El procés participatiu es va produir en aquest cas a les últimes eleccions municipals perquè una de les principals promeses electorals de Convergència i Unió vam guanyar les eleccions i per tant ara des de quan, és a dir, si no complíssim aquest compromís ens estarien atacant els mateixos que diuen que no fem participació per no complir els processos, els nostres compromisos. Els complim i ens diuen no sé què, si no els complíssim ens dirien no sé quantos. Però dit això, a part tampoc era, també va ser un dels principals compromisos de la segona força política, per tant el consens de la gent és altíssim. Era, jo explico una cosa, perquè sembla una gran sorpresa que es faci al barri de les Guardioles. Jo sempre explico un cas, jo vaig néixer al carrer Pep Ventura, no sóc l'únic, perquè explicaré l'anècdota com l'explico sempre, i de petit, i no sóc l'únic, ho sentia també això, i quan jo jugava allà, deien allà hi haurà un, d'aquí poc aquí hi haurà un barri nou, i jo me'n recordo, i això estem parlant de gairebé fa, no sé, de parlar de fa 35 anys, aquí, però estan convençuts que hi haurà un encert, s'ha demostrat que és un encert, i ara aquest és el model que nosaltres volem aplicar a altres llocs, per exemple, al parc de les Palmeres, o quan traiem el bloc de pisos 11 on hi ha les plaques solars, doncs també entenem que el tipus d'espai que hi ha d'haver on hi ha les plaques solars doncs és a ser un tipus petit del Palau, el canvi més important que està ben, a partir d'alguna manera, lligat a tot el que es farem, on hi ha realment un canvi i una nova centralitat és el barri del Canal, realment. Jo crec que és, i crec que justament serà molt positiu. I quan parles amb la gent del barri, t'ho diu, i tenen moltes ganes que l'institut funcioni, tenen moltes ganes que el pavelló funcioni, perquè ells se n'adonen que això generarà molt més moviment i molta més, podríem dir, ara quedarà la paraula, podem malament, oxigenació i molta més vida. Molta més vida, molt més moviment, molta més economia, molta més cohesió social, molta més transversalitat i moviment, i això és el que jo crec que ells volen també. Les tres mesures que estan aplicades, que són la connexió directa, el del prisma, més el de tenir la possibilitat de reobrir l'antic col·lector del molí, ¿vale? Més les dues que falten per fer, que són aquestes connexions en nostra xarxa, en Canal de la Infanta, més la connexió directa del de Llolc, les inundacions del carrer de Baix s'han acabat. Fixeu, no és triomfalista el que diu el balcó de Vila, dona la dada i després el que diem és, el que hem de seguir treballant amb... Nosaltres la nostra, què diem amb aquesta dada? És, queda molt per fer, malauradament, i la nostra clau són aquestes 1.607 persones que estan aturant Molins de Rei, la nostra prioritat, però en tot cas poder saber una cosa, que és que el camí que portem és el correcte. La meva pregunta és molt directa, és a dir, vostè creu que algun dia Molins de Rei serà la zona 1? Sí. Per què? Perquè, primer perquè canviarà segur, i a més jo que espero que sigui el compromís que hi ha amb Molins de Rei i amb altres municipis, que sigui el gener del 2016. Molins de Rei governa Convergència i Unió amb el PSC i som l'únic municipi del Baix Llobregat on que paguem a la hisenda catalana, sent jo alcalde, Esquerra Republicana, secretari general d'Esquerra Republicana, alcalde de Sant Vicenç dels Horts, no paguen a la hisenda catalana. Per tant, no sé quin condicionament hi ha per part de... Que per cert, també venen a donar lliçons, no sé de què, en tot cas anirem a donar-los, pots ficar-ho com a titular, si vols anirem un dia, si vols jo m'ofereixo explicar-li al senyor Junqueras com es paga la hisenda catalana, i ho farà res, simplement un alcalde de Convergència i Unió, no el secretari general d'Esquerra Republicana, i com es poden fer polítiques d'ocupació per no tenir un 19,5% d'atur i mirada està una miqueta... Més que res, perquè com que ell va venir aquí, jo tinc cap mena de problema, si vol, també anar allà. De la hisenda, de la pagar la hisenda no va dir res, crec, com va venir aquí, no? Bueno.
Bueno, es que hay gente que aunque se aprueben las elecciones diu mentides. Y em sap greu, a mí no es el tipo de política que m'agrada, el que demano es rigorositat. Per tant, a mí em sap greu, és una, això de que, ja, perquè ho està repetint una força política constantment de que el govern és Convergència, Unió, PSC, PP, és mentida i tothom ho sap. I si no, que algú digui quina regidoria es porta al regidor del PP. Per tant, dir mentides a mi no m'agrada que es feguin la campanya natural. Entenem que poder és que estan molt desesperats i que, o que es pensa algú que en campanya tot s'hi val, em sap molt de greu, en campanya no tot s'hi val. Sí, jo estic, a veure, jo estic orgullós i amb moltes ganes de continuar fent-la. Jo crec que ho he dit, només 4 anys més. Jo només em torno a presentar aquesta vegada, espero ser alcalde dels propers 4 anys, però no em torno a presentar més per una d'allò, perquè tinc moltes ganes i tot. Ja estic orgullós, però també entenc que hi ha d'haver limitació de mandat.